Continuem a la mirada quan és la 1:06 del migdia. Avui dedicarem el temps de l'entrevista a parlar d'educació i aprenentatge amb un dels investigadors, l'anomenat aprenentatge significatiu. Un mètode que s'aplica no només a les aules, sinó també a institucions de prestigi mundial com ara la NASA o l'Exèrcit dels Estats Units. Antoni Ballester és doctor de la UIB, també professor de secundària, i presenta aquests dies el seu treball en aquesta matèria. Ahir va donar, de fet, una conferència al Club Diario de Mallorca. Donem ja la benvinguda al nostre convidat. Bon dia, senyor Ballester. Hola, bon dia, gràcies. Per ser aquí nosaltres avui a la mirada. Què poden tenir en comú la NASA, l'exèrcit americà i també una classe que pot donar vostra a la secundària? Bé, el que tenen en comú és que utilitzen una eina que el que fa és representar els conceptes així com pensam les persones, així com nosaltres tenim el coneixement. De manera que s'anomenen mapes conceptuals, són conceptes que van de més generals a més particulars i els relacionen, de manera que després els puguem expressar millor en el llenguatge. Com podríem definir què és l'aprenentatge significatiu? L'aprenentatge significatiu és una teoria d'Ausubel descrita per Novak que diu que per aprendre és important relacionar els conceptes. L'aplicació pràctica d'aquesta teoria és molt important perquè si no nosaltres ensenyem de la manera que els alumnes aprendran millor. És a dir, que podríem dir que trenquem els esquemes d'haver de memoritzar, per exemple, idees o conceptes? Sí, bé, la memorització és important, per exemple, per aprendre una data concreta, el descobriment d'Amèrica l'any 1492. Però aprendre la informació del descobriment, per exemple, o les causes o les conseqüències, o el que va representar, sí que és millor que ho facem relacionant els conceptes. I se pot aprendre sempre a través de mapes conceptuals o esquemes al llarg de, podríem dir, el curs escolar de tot un infant, per exemple? Sí, se va combinant amb altres recursos. Els mapes van guiant l'aprenentatge i serveixen també per totes les assignatures i per tots els nivells educatius, funcionant fins i tot amb alumnes de necessitats educatives especials, amb dificultat més per aprendre, i també amb alumnes més avançats o amb alumnes talentosos. Com afectarien el rendiment escolar d'un infant o un al·lot? Bé, jo crec que si se fa bé, la metodologia se pot millorar en 3 punts les notes que treuen normalment els alumnes. És a dir, un alumne que començaria amb un 3 podria acabar amb un 6, un alumne que començaria amb un 2 podria aprovar amb un 5 i un alumne que té més nota la podria encara augmentar més. També afectaria la motivació dins l'aula? Clar, la motivació és molt important. És una eina clau tant pels pares com pels professorat. La motivació és molt important perquè estem acostumats nosaltres a dir, per exemple, quan les coses se fan malament o quan un alumne s'equivoca en qualque cosa. O els pares també estem acostumats a dir això no ho fas bé, o aquí t'has equivocat, ara te castigaré, etc. És més eficaç prevenir, animant els alumnes a avançar, quan fan qualque cosa ben feta, diu-los, que bé, que ho has fet bé. És molt important, per exemple, quan els infants comencen a escriure el seu nom. Estem acostumats, per exemple, a fer una gran festa quan compleixen anys, per exemple. Una dificultat que tenen és escriure el seu nom, aprendre a escriure, és important animar-los. Que bé que has après la resta d'Uguent, que, per exemple, pels infants és un esforç també molt gros. Que bé que ho fas, has millorat la lletra. Un poc cada dia, jo crec que l'important és un poc cada dia. A vegades estem acostumats a dir compraré qualque cosa al meu fill o a la meva filla. És important animar, és important que quan fan qualque cosa bé animar-los a avançar. Parlant de reforçar les bones conductes, podríem dir, dins l'aula, en lloc de castigar tant, podria ser? Sí, tant a dins l'aula com per part dels pares i les mares. Es tracta de prevenir les dificultats i els problemes derivats de la disciplina fent i creant que l'alumne aprengui millor i tingui més interès, creant una expectativa alta, fent-li veure que pels pares i pels professors el que ells fan és important i que ho poden fer bé i que tenen capacitat per fer-ho. Les Balears és una de les comunitats que lidera l'índex d'abandonament escolar. Què és el que em pensa que falta a les aules? Bé, fins ara les escoles han funcionat d'una manera que han funcionat més o manco bé. El que passa que la situació ha canviat. Els alumnes no són iguals com els de fa 10 anys,
de fa 15 anys o de fa 20 anys. I el que cal és que també nosaltres, el professorat i també els pares, canviem la manera de tractar els alumnes. Si ho fem amb metodologies com aquesta, que estan donant bon resultat, podrem aconseguir que els alumnes millorin el rendiment acadèmic. La UIB, de fet, ha anunciat també que estudia donar classes de repàs als estudiants que diu que arriben a la universitat poc preparats de secundària. Què li sembla, aquesta proposta? Bé, me sembla que l'aprenentatge per repetició i per memorització està demostrat que en els 6 mesos s'oblida. És dir, tots sabem, quan hem fet exàmens, quan hem anat a escola, que en el poc temps d'haver estudiat i d'haver fet l'examen s'oblida perquè ho hem memoritzat. I moltes vegades, si ens falta una paraula, ja no poden continuar l'examen. Si nosaltres el que fem és fer que els alumnes aprenguin relacionant, que aprenguin connectant la informació, que aprenguin en sentit i relacionat amb la vida real, aconseguirem que els alumnes aprenguin millor, aconseguirem millorar el rendiment acadèmic i no faran falta classes de repàs ni per preparació per SUIP ni tampoc en l'estiu, perquè els alumnes ja hauran après en l'hivern. Vostè presenta aquest dies el llibre L'aprenentatge significatiu en la pràctica, un recull de totes les seves experiències i consells, que és el que trobaran aquí la gent que pugui tant consultar via internet o comprar aquest llibre. No, aquest llibre està gratuït a internet, el poden descarregar de manera gratuïta. L'han trobat en el govern de Canàries i l'han posat en pràctica allà. Va començar a Tenerife, s'ha duit cap a les altres illes. També hi ha grups a València que ho han aplicat amb èxit, a Colòmbia, a Mèxic, a altres països del món s'està utilitzant perquè s'ha fet en català, en castellà i en anglès. I trobaran cada una de les claus de l'aprenentatge amb un mòdul cada mes per poder-ho aplicar dins la classe. Això guiat pel Departament d'Orientació, que tenen coneixement pedagògic o psicopedagògic de cada un dels centres, poden posar en pràctica aquesta metodologia i segurament gaudiran el professorat i els alumnes. Un llibre que ha rebut més de 2 milions de visites de tot el món, segons podíem llegir també en el pròleg, no? Sí. Estan molt contents també la difusió que ens ha fet internet d'aquesta feina. Com valoraria de manera breu el sistema educatiu espanyol? Pensa que hi ha molta burocràcia? Bé, el que passa és que el dia a dia a vegades no ens deixa veure el que és important. Els papers, les gestions, no sé, però cada vegada, des que hi ha més ordenadors, a vegades les coses estan més desordenades, no? Perquè tot ho imprimim i preparam papers i de tot hem de fer fitxes i la quantitat de papers no ens deixa veure que és important. Si ens dedicam a allò que és important, que és els infants, indiscutiblement ens anirà bé. Jo penso que si quan nosaltres tenim algun dubte sobre com hem de fer una cosa, si l'hem de fer d'una manera o d'una altra, i pensam en els infants com a prioritat, segur que prendrem una bona decisió. Moltíssimes gràcies, Antoni Ballester, per estar avui amb nosaltres a La Mirada. Que vagi molt bé. Fins una altra.